Bona hora. Avui, des de la biblioteca, us proposem la lectura de Nosaltres. A nosotros nos daba igual, d'Helena Tornero i Brugués. Helena Tornero i Brugués, nascuda l'any 1973 a Figueres. És actriu, cantant, dramaturga, directora teatral, guionista, professora d'escriptura teatral. En diverses ocasions hem tingut el plaer de llegir les seves obres i comptar amb la presència de l'autora a la biblioteca. Així hem pogut descobrir el tarannà d'aquesta dramaturga, una persona molt curosa en la litúrgia prèvia de la creació narrativa. Habitualment ens recrea amb un viatge interior i personal que reflecteix en un quadern, on escriu i també dibuixa l'esbós dramàtic amb una meticulositat deliciosa. El gran treball seriós i rigorós que executa de principi a fi, des de la cerca i anàlisi fins a la posada en escena i, sospito, valoració final. Una autora compromesa, tant en la seva escriptura, on denuncia sense embuts, sinó també amb la seva implicació personal, creant i participant en actes, projectes que ajuden a desvetllar, denunciar tot un seguit d'injustícies que ens envolten i que nosaltres d'una manera o una altra en participem. L'Helena destapa les nostres nafres amb una estructura mancada de perjudicis. Ens ajuda a descodificar àmbits i plantejaments ja establerts. Ens ofereix una mirada des d'una altra perspectiva. La temàtica en l'obra de l'Helena recau al voltant dels conflictes que genera el gran poder. Aquest poder de la nostra societat i com la resta tolerem i acceptem i, en definitiva, ajudem aquest poder. La responsabilitat no és només política, també és personal. La Tornero no vol submergir-se en l'aigua. És el títol d'una altra obra seva. Vol surar, pretén aflorar els conflictes que sorgeixen, que són fruit de la societat que vivim, per tal de canviar les estructures d'estereotips i perjudicis en els que estem impregnats fins a la mèdula. Concretament, en aquesta peça teatral, Nosaltres, ens parla de la identitat, unes persones que reclamen aquesta identitat, uns ciutadans que han nascut a l'estat espanyol i que com a tals tenen el DNI espanyol. Els pares, però, són nascuts en altres països. L'Helena ens mostra les dificultats que tenen aquests ciutadans a l'hora de ser reconeguts com d'aquí. A l'obra Nosaltres ens presenta aquests 5 personatges que van de viatge al país d'origen dels seus pares. Un viatge a la cerca de la memòria, de la identitat. Veurem i viurem moments irònics, també dramàtics, de frustració. Uns personatges que sobreviuen com poden i quan van allà tampoc els consideren d'allà. Marxar del país d'origen, perquè aquest país d'origen no ofereix el mínim indispensable per viure. Sí, obligats pel mateix sistema, marxen del país d'origen per cercar una estabilitat econòmica i es troben amb un munt de paranys difícils de superar. En el país d'acollida s'estableixen, treballen, formen una família. Aquests fills i filles no troben el lloc que els hi escau, que reclamen.
Després de llegir nosaltres i fer la tertúlia, potser assolirem la responsabilitat que ens cal i emfatitzarem amb respecte i solidaritat amb aquestes persones. El dissabte, dia 20 de novembre, a les 12 del migdia, a la Biblioteca de Figueres, tindrem a l'Helena Tornero, que ens parlarà de l'obra Nosaltres. Ens mostrarà les premisses que han forjat aquesta peça teatral amb tota mena de detalls. Ja ho veureu. Animeu-vos i veniu a la biblioteca i comentem amb l'autora el text i la posada en escena. Si us és impossible venir, podeu connectar-vos via online el mateix dissabte. Ja us enviaré l'enllaç. Fins aviat, de totes maneres, ens trobem a la tertúlia. A reveure, llegim nosaltres.